Agricultor. En Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos y herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas y somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Rundut Revolution, la fuerza imbatible. Somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de la Safor. Calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-802087. Agrosafor patrocina el magazín diario de Telesafor. Hola, molt bona vesprada. Així estem un dia més en el test de magazine Telesafor. Estem de nou en la llibreria Ambra Llibres. Això ja és una pista molt clara del que anem a parlar. Anem a parlar de literatura, perquè quan volem tindre un llibre entre mans, ens venim així. Per exemple, Els Fantàstics 70, 1969-1974. Aquest és el títol d'aquest llibre, que és obra d'un escriptor conegut i volgut. Hacia la nostra comarca i molt més enllà. Es acompanya, es presente. Parlem de Josep Piera. Josep, molt bona vesprada. Hola, bona vesprada, Dani. De nou es veiem les cares, anem a parlar de literatura, sí, en este raconet perfecte com és Ambra Llibres. Els Fantàstics 70, 69, 74. No estem parlant de l'últim llibre de Josep Piera, pregunte. Això no ho he de dir jo, això ho he de dir la vida mateixa. La meva intenció és continuar, i continuar aquests fantàstics 70 fins a acabar la dècada és la meva prioritat ara mateix. La meva pregunta anava un poc en aquesta doble intenció, n'hi ha més projectes literaris? Tal com jo escric, la literatura i jo anem junts des de l'adolescència. Jo no sé viure sense escriure. Una altra cosa és si el que mix m'agrada o acaba resultant un llibre editat o no. I precisament la memorialística, és un tema que a mesura que he anat fent-me gran, és a dir, vell, m'ha anat interessant més i més i més, perquè clar, el que no es recorda s'esborra. I jo sóc dels que no m'agrada que el passat s'esborre, perquè sense passat no hi ha present ni futur. D'això podria prendre nota més de 4 i les coses jo crec que anirien millor, no? Sí, però les coses s'aprenen quan s'aprenen i com se sol dir, cascú. És evident que és una veritat com un temple, que cal aprendre del passat, cal saber viure el present, i el futur és una ficció del present, que dic jo, i ara es veu més que mai. Tots els que parlaven del futur com l'alegria de la huerta, és a dir, qui es podia imaginar el que ens està passant? Ningú. Per tant, el futur és imprevisible. Només tenim el present que passa i el passat que recordem. Sempre és un plaer, Piera, fer reflexions de l'existència, de la vida, del passat, del present, del futur a vostè, però com diria algú, vostè ha vingut a parlar del seu llibre, acaben de dir Els Fantàstics 70, 69, 74. Els 70 van ser fantàstics? Varen ser fantàstics, entre altres coses, perquè tot era possible d'imaginar i, per tant, era una fantasia. És a dir, tot ho teníem per descobrir. Nosaltres som una joventut que, com jo dic, se'ns prohibeix tot durant la joventut i l'adolescència. No ens arriba res del món, tot ens ho hem d'imaginar o d'inventar. I arriba un moment, quan tens 20 anys, quan ja t'has fet major, perquè la majoria d'edat aleshores s'aconseguia als 21 anys, t'entren unes ganes boges de viure, d'aprendre, de ser, de conèixer, de viatjar, d'anar-se'n lluny i de tot, de saber què és el cos i què és el plaer.
Per exemple, l'any 69 jo dic que el convertim en l'any eròtic. Sí. És quan arriba el turisme que ens fa descobrir fins i tot, com jo dic, una nova manera de besar. És quan els llibres estan prohibits i tota lectura és com una descoberta. I després, lo principal, tenim 20 anys. Això és el principal. En 20 anys, que dèiem, en aquests moments les generacions es replantejaven moltes coses, qüestionaven moltes coses, posaven en dubte que això és molt bo. Per això diem sempre que la cultura es forma com a persones crítiques davant la realitat. Ese moment va ser un revulsiu, no? en ese sentit. Molt afortunat, crec jo, o no? I per a nosaltres sí. En tantes coses estem vivint en la perifèria. El franquisme està agonitzant. Nosaltres no hem viscut res més que pur franquisme. Hem nascut en Franco i pensem que Franco serà etern. I sabem que això no es pot fer. Xiqueto, escolta, mira i calla. Tu no digues, no parles fort que et sentiran. Tu és tota una repressió en tots els sentits, intel·lectual, mental, física, amorosa, i per tant no rebem sense doctrina. Hem estat educats uns en el braç en alt per la falange, altres de missa diària, rosari diari per l'Església Catòlica Apostòlica i Romana. I volem escapar d'aquesta mena de presó angoixosa en la que ens hem educat o ens han volgut educar. Clar, evidentment hi ha gent que no escapa, però hi ha una minoria que vola. Jo sou de la minoria que vola. Sí. Estem parlant d'un moment històric, 69-74, que vostè diu així, Josep Piera, estudiant universitari a València. Sí. Com recorda aquests moments en general? Bueno, jo havia estat malalt, molt malalt, uns anys abans. M'havia entrat al col·legi dels Escolapis, que els tenim així al costat, i diguem-ne, mon pare em tenia programat per a continuar i heretar el negoci familiar, però jo no ho volia. I aleshores és quan vaig trobar i tindre la sort, vaig reprendre a estudiar el batxiller i me'n vaig anar a València. Anar-me'n a València era una manera d'escapar. No m'ha agradat mai estudiar. Quan jo dic m'ha agradat llegir i viure, no estudiar. Estudiar és un avorriment, el que passa que s'ha de fer per a poder aprovar. Però a mi m'ha agradat viure i llegir, perquè llegir t'ensenya a viure. Estudiar t'ensenya a aprovar oposicions, que també són necessàries en la vida. Aleshores, València era una ciutat molt trista en aquell moment. Nosaltres el que volíem era anar-se'n lluny. Vull dir, Ximo Vidal, per exemple, se'n va a Londres. Altres que estudien se'n van a Madrid, a Barcelona, a París, a on sigui. La qüestió és escapar d'una realitat mediocre. Els que no podem anar-nos-en massa lluny, ens n'anem a València, i a València fabriquem les nostres fantasies. Quan jo dic, imaginem València com si fos París, i el Túria com si fos el Sena, però ni València és París ni el Túria és el Sena. Però Josep, no en aquests moments inicials, després al llarg de la seva trajectòria literària ha tingut molts desplaçaments, moltes vivències, moltes experiències que això són enriquidores també. I tant, i tant, i tant. En aquests anys mateixos, cal pensar que en aquests anys mateixos, per exemple, en l'any 70, després d'haver fet una obra de teatre d'avantguarda en Bellreguard, que es diu Molt Pronte, també, és a dir, me'n vaig anar autostop a Madrid, viatjant en autostop per mitja Andalusia, per conèixer a poetes, veure amics, aprendre a viure i tot això. I viatjar sempre ha estat per a mi una meravella. A partir
de després, això ja no ho conto perquè vindrà després, és la descoberta, entre cometes, del Mediterrani. Per tant, viatjaré per Itàlia, per Grècia i tot. Ahir es compten dos viatges a Portugal, que és el moment de la revolució dels clavells. Portugal bull. És un moment també en què l'antifranquisme comença a emergir. Franco està agonitzant, el règim està podrit. I per tant tot això genera una vitalitat, una energia en els joves, en la gent més joves, que els fa fantàstics, que digui jo, i com una fantasia els vivim aquests anys. I sobretot també vistos des de la perspectiva, que és en el llibre queda molt clar, d'un home de 70 anys, és a dir, en el qual el joc del temps és fonamental. És a dir, qui escriu és un vell de 70 anys, el protagonista és un jove de 20 anys. I això és molt important perquè fa que el llibre pugui fer recordar als grans i descobrir un món ignorat als joves. Tal vegada alguna persona que està escoltant-nos, veient-nos, pugui pensar, és una mena de memòria, estan equivocats. Bueno, sí, sí, és una mena de memòria, però de memòria literària, i per tant la memòria literària és un relat, construeix un relat, i ara és el relat que conta Josep Piera, i són evidentment unes memòries de l'autor, de Josep Piera. Els noms que es diuen són autèntics, i els que no es camuflen, perquè no tot es pot contar, ni de vegades es deu contar. Per exemple, les qüestions sexuals. El tema de... No per vergonya ni per respecte, simplement... Per tot. Per tot. Unes per pudícia, altres perquè no tot... Per vergonya no pròpia, sinó perquè no figuren i no cal fer fisiologia, que digui jo. És a dir, el que cal és parlar amb llibertat, això sí, i pensar i raonar amb llibertat, no fer fisiologia, que això és impúdic, a mi no m'agrada. A mi no m'agrada, quan, és a dir, hi ha una discussió molt interessant entre la diferència entre el sexe i l'amor, que era un tema que el tot jove discutís, és a dir, bueno, pues, hi ha sexe amb amor, hi ha amor amb sexe, hi ha sexe sense amor, hi ha amor sense sexe. Combinacions possibles totes. I després, igual que ahir, en aquest moment, també s'està descobrint, perquè estem parlant d'una generació jove, que és el hipisme, l'afany de canviar el món, de ser lliures, la gran paraula per a mi serà llibertat, llibertat, llibertat. I llibertat vol dir de cos, d'esperit, mental i física, a tot això. I això farà que siguin uns anys fantàstics, és a dir, de descobertes sistemàtics, on passem del tot prohibit, que en el que se'ns havien educat, al prohibit prohibir del maig del 68 francès. Ara tornem a tot prohibit. S'ha de fer reflexionar aquesta última qüestió. Bueno, no hem dit que aquest llibre, en el que estem parlant, els Fantàstics 70, 1969-74, forma part de la col·lecció de l'Institució Alfons el Magnànim, Centre Valencià d'Estudis i d'Investigació, que compartís pues, llista amb altres grans autors i títols. Ja per últim, per anar acabant aquesta xerradeta, a vostè com a escriptor sempre li agrada, sí, històries de ficció, però moltes obres seues tenen aquesta part de realitat, siga pròpia o la que l'envolta. És a dir, la realitat està molt present en la seva obra literària. La vida, diria jo, la realitat convertida en literatura, és a dir, la vida. Parlar del que saps, del que sents i del que tens a prop, que és el que millor pots conèixer, siga per la via de sentits, siga per la via de la raó.
i entonces convocar records és molt interessant. I per això m'agrada molt parlar de Gandia, de la Safor, de València, de llocs coneguts. Ara mateix estàvem parlant de la importància que per a mi va tindre en aquesta època la cafeteria Moreno del carrer Major, que l'actual no té res que veure amb aquella, la llibreria Concret Llibres, que ja no existeix, la cafeteria Tano, que ja no existeix, el Foment, on vaig estrenar les primeres obres de teatre que vaig fer, i tot això ja no existeix més que en la memòria o en la fantasia de qui ho va viure. Però és molt important que la gent que això no ho sabia, no ho sap, ho sàpia, perquè això és també passejar pels records. Quan anem a unes altres ciutats, passegem per lo que veiem i per lo que recordem i per lo que imaginem. Per la nostra pròpia ciutat o pel nostre propi paisatge, això també ho podem fer. A mi m'encanta. Per això en la realitat està la fantasia, i no hi ha fantasia sense realitat. Combinació perfecta. Josep Piera, sempre és un plaer parlar amb vostè. El motiu d'aquesta última entrevista és este llibre, el seu últim llibre, és Fantàstic 70, 1969-1974. Moltíssimes gràcies i fins una pròxima. Tu se senten sempre a la teva disposició. Gràcies. Nosaltres posem el punt i seguir perquè volem acomiadar-nos perquè durant aquests dies són moltes les poblacions que encara continuen celebrant l'orgull LGTBI. Moltes ciutats, com és el cas de Gandia, no han pogut celebrar activitats al carrer per allò de les mesures de seguretat. Moltes de les celebracions són via online. I via online ens arriben durant aquests dies des de la xarxa municipal de biblioteques de Gandia, de la mà de les seues fantàstiques bibliotecàries i bibliotecaris, contacontes de temàtica LGTBI, perquè cal inculcar també en aquests valors, en tots, en aquests també, a la gent més jove. Així és que, a través dels contes, ens arriben aquests valors de respecte, d'igualtat, de llibertat. I amb aquest conte posem el punt i final. Per cert, contes que podem trobar en la pàgina de Facebook de Biblioteques Gandia, de tota aquesta xarxa municipal. Amb aquest conte posem el punt i final. Demà més, ací entre les Safor. Hola. Doncs des d'ací, des de la Biblioteca del Grau de Gandia, vos vull contar el conte de Oliver Button és una nena, editat per Calandraca, i per suposat el seu autor és Tommy de Paola. Aquest conte, recentment publicat per Calandraca, fou editat ja fa prop de 40 anys, el 1979, però la seva història continua vigent. I és que quan vaig fer una ullada al conte, em va recordar al mil per mil la pel·lícula que segur que quasi tothom conegueu, Billy Elliot, que també el tenim de l'editorial SM. Veia que es conte, diu així. Tothom li deia, Oliver, ets una nena. I l'Oliver se sentia mal, però és que a ell no li agradava córrer darrere d'una pilota. A ell no li agradava jugar com jugaven la resta de xiquets. A ell el que li agradava era anar a passejar pel bosc. Li encantava llegir, pintar i dibuixar, jugar a les nines, inclús disfressar-se. Un dia son pare li va dir, per favor, Oliver, vés a jugar amb els teus companys un poquet, a futbol, a bàsquet, a que t'apetisca. L'Oliver no tenia massa ganes, però remolonejant, se'n va anar. I quan els companys el veien venir, diu, ja està així, ara a veure qui li toca, a quin equip li toca, perquè a qui li toca, perd. I no era massa benvingut. I Oliver ho sabia. Clar que ho sabia. Al final, els seus pares es van adonar de que no, de que ell no era el camí. I per a que el xiquet estigués bé, doncs li van dir, t'agradaria apuntar-te a una escola de dansa? Doncs sí, li agradaria moltíssim. I així va ser. Oliver es va apuntar a una escola de dansa i va triar fer claqué. Li encantaven les sabatetes, li encantava el soroll i el moviment. Estava fascinat i practicava. Li encantaven. Però clar, la resta de companys doncs es burlaven d'ell.
Els xiquets no paraven de burlar-se. És que eres una nena, mira, en sabatetes, en sabatetes. Mare, mira quines sabates, quina lluentor. No, això els xiquets, ni pensar-ho. L'Oliver, cada vegada, més trist, fins que un dia es va trobar a la paret de l'escola una pintada que deia «Oliver és una nena». Es va quedar molt decebut, estava molt trist, tothom es burlava i no podia ser. Un dia quan va anar a l'escola, la mestra li va dir «Va sortir un concurs de talents, t'agradaria participar?» I Oliver va dir «I tant!» I va practicar moltíssim el seu número i va ballar. Li sia redó. Inclús el profe de la seva classe va dir «Aquest diumenge es realitza a la ciutat el concurs de talents. A veure si tothom de la classe aneu i animem a l'Oliver Button. Feu-me el favor!» Doncs va ser el dia del concurs. Un mag, un xiqueto canta l'acordió, una majoret, una cantant d'òpera. Va arribar l'Oliver Button amb el seu número especial de claqué. Va triomfar. Tota la sala es va alçar en un aplaudiment, perquè ho va fer molt, molt bé. Però quina fa una sorpresa, que al finalitzar el premi el van donar a la majoret. Bé, l'Oliver es va quedar molt trist, molt, molt, molt trist, ja sabeu com va això. Però tothom li deia que no es preocupara, ho havia fet molt bé i tenia que continuar perseguint els seus somnis. Sa mare, son pare, la profe, tothom l'abraçaven, tothom l'animaven, però ell estava trist. I el dia següent, que tenia que tornar al col·le, va dir «Ai, no, jo no vull tornar al col·le, jo no vull anar, van a burlar-se tots». I com, però sa mare li va dir «Sí, sí, has d'anar». Va anar al col·le, es va quedar al final, no volia entrar, però mentre pujaven tots per l'escala de la classe, quan es va despejar, al final va veure a la paret la pintada següent: «Oliver Button és una...» Pam, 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 tachat. I van escriure «Estela». I tant! I conte contat, conte acabat. Agricultor. En Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos y herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas y somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Rundut Revolution, la fuerza imbatible. Somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de la Safor. Calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-802087. Agrosafor ha patrocinado el magazín diario de Telesafor.